Hola, com va? El vídeo d'avui continua la sèrie que començarem l'altre dia sobre les errades més habituals que solem cometre als exàmens orals de la Junta Qualificadora de l'Escola Oficial d'Idiomes, concretament en l'apartat de normativa. Bonito. Concretament en l'apartat de normativa. Bé, per començar volia parlar-vos d'aquestes perífrasis verbals que, tot i que són incorrectes, sovint les diem als exàmens orals, o bé en les formes més habituals, jo tinc que, incorrecte, hi ha que, incorrecte, devem de, incorrecte, o bé en altres ocasions apareixen en altres formes que no són tan fàcils de detectar però que continuen sent incorrectes. Hi hauria que, no deixa de ser la mateixa perífrasi, caldria. Tindríem que, no. Hauríem de. Deure de, devem de, no. Hem de. Aleshores, aquestes perífrasis, recordeu, tenen moltes formes, totes incorrectes. Per a un altre vídeo parlarem del debat sobre el vaig a, que sembla que hi ha diverses coses a dir sobre esta forma. La segona qüestió, la segona de les errades té relació, o el segon grup de les errades té relació amb les formes dels pronoms febles. No m'estendré amb totes les formes perquè seria inacabable i no perquè no m'agrada sentir-me parlar, sinó perquè vaja, així vull anar a les coses concretes. És la forma li, la forma del complement indirecte. A ell li direm quatre coses. Esta forma ha generat una forma de plural incorrecta, que és la forma lis. Aquesta forma no existeix. A ells els diré quatre coses, a elles els diré quatre coses, és una única forma, etc. Atenció a aquesta forma lis. De la mateixa manera, aquesta forma li també conviu de manera incorrecta amb una altra forma, que és la forma castellana se. A ell se ho diré, no, a ell li. L'única forma és li. No hi ha, eixe se és castellà, a ell se lo diré, a ell li ho diré. I bé, no vull estendre'm més amb aquesta forma, en un altre vídeo parlarem d'altres formes de pronoms febles també incorrectes. La tercera de les errades és una paraula, o un grup de paraules que solen eixir en tots els diàlegs, tots els monòlegs, que és la forma exemple, que és la forma correcta, exemple. Però que en el carrer pronunciem de mil maneres diferents, que no estan acceptades. Exemple, eixample, example, aquestes formes no estan acceptades. Forma correcta és la que he dit abans, exemple, i no hi ha una altra. Però sistemàticament en els exàmens orals, possiblement perquè és el que diem al carrer, diem exemple. Quart grup d'errades són les paraules derivades que hem de tindre controlades. A veure, tots tenim clar que la paraula és el costum, masculí, el costum. La forma a partir del costum, la forma derivada és acostumar, no acostumbrar. Acostumbrar és castellà i ve de costumbre, que és castellà. De la mateixa manera, ombra, ombrejar, no sombrear ni sombrejar. Foscor, enfosquir. Oscurecer és una forma evidentment incorrecta. I així hem de vigilar sempre, hem de practicar, sobretot, però hem de vigilar totes aquestes formes que sabem que no
no s'accepten, però també els seus derivats. Això està clar. A veure, cinquè grup d'errades, cinquè o quint, que de totes dues maneres es pot dir, és un fenomen que s'anomena iodització, que bàsicament, per no marejar, consisteix a no pronunciar adequadament paraules com ara projecte, objecte, subjecte. A veure, no podem dir projecte, subjecte, no és subjecte ni projecte, ni projectar ni projecció. Esta consonant té una pronúncia concreta, projecte. Aleshores, pronunciar com una I és el fenomen que s'anomena iodització i no està acceptat. El sisè grup d'errades és un grup més extens i són les formes verbals del tipus transmetre, encendre, detindre, concloure. A veure, aquestes formes en castellà pertanyen a una altra conjugació. Per exemple, transmetre en valencià és de la segona conjugació i en castellà és de la tercera. Concloure també hi ha un canvi de conjugació, però no es tracta de canvi de conjugació, perquè no en tots els verbs, no en tots aquests grups de verbs el problema és el canvi de conjugació, el problema és que no els diem adequadament. Per exemple, de transmetre, jo he transmès una informació, el document l'he remès, he comès una errada, per tant seria incorrecte dir transmitit, cometit, no sé, sí, incorrectes en qualsevol cas. Cometre, comès. Pues si el mosquit que hi ha per així em deixa en pau. Encendre, encès. Comprendre, comprès. Reprendre, reprès. Ni encengut, ni comprengut, ni res d'això, que són totes formes incorrectes. Però és una confusió que a mi em resulta molt curiosa, que pense que és un fenomen d'ultracorrecció, que vol dir que corregim quan no hauríem de corregir. Vull dir, la forma de tindre, participi és tingut, jo he tingut un problema, això ho hem dit sempre tota la vida. Tindre, tingut, retindre, retingut, contindre, contingut, mantindre, mantingut. Però algunes persones, de manera incorrecta, corregeixen i generen una forma mantès o de tès, que són incorrectes, de tindre, tingut, de tindre, detingut, mantindre, mantingut, tal qual. No hem de fer aquesta correcció, no és correcte dir de tès. I per fi, cloure, clos, concloure, conclòs, recloure, reclòs. Aquestes són les formes correctes, fondre, fos, infondre, infós, etc. No és infundit, li ha infundit o s'ha confundit, no confós. Bé, i per fi una recomanació que ja vaig apuntar en el vídeo és el tema de la naturalitat. Per això volia recomanar-vos els vídeos de Juan Quirant. En els comentaris vos posaré l'enllaç, on parla de com des del punt de vista comunicatiu, d'una manera molt encertada, parla de com dur a terme un monòleg, diàleg, una exposició oral. Bé, aleshores, moltes gràcies per la vostra
Atenció, espero que us hagi agradat, doneu-li al like, feu-vos subscriptors, si voleu, poseu-me comentaris, m'agrada molt que es poseu, agraïs també els comentaris crítics que m'ajuden a intentar millorar en la mesura de les meues possibilitats i gràcies. Opre Roma, adeu.